gràcies, absent. Alexandre, gràcies. Gràcies a Universitats per la República per haver-nos convidat i per donar-me aquesta oportunitat de compartir aquesta taula. Jo crec que la resposta que nosaltres hem de donar davant del que està passant es diu democràcia. I el que està passant és un cop a les institucions democràtiques del país. Diguéssim que el plantejament que nosaltres fèiem del referèndum era un fins fa unes setmanes, i ara el plantejament del referèndum és un altre, a més del que ja era. Aleshores, voldria fer dues prèvies abans de començar. Primer, dir, bueno, en primer lloc, per ser que no tenim un referèndum, déu-n'hi-do la que s'està liant, i per ser que no tenim una campanya, déu-n'hi-do lo atrafegats que anem els que estem darrere la campanya. Les dues prèvies que volia fer eren, primera, l'Estat espanyol, per què ha fet aquesta escalada de repressió tan sobtada i tan forta? L'Estat, a diferència del 9N, ja va fer una aposta durant fa uns mesos d'imprimir més repressió de la que havia fet aleshores, perquè sabia que ara va en sèrio i que hi ha molts països a nivell internacional que, si el resultat té una certa participació i una certa importància, estan disposats a reconèixer. I per tant, davant d'aquesta tesitura, pujaven la repressió. A principis de setembre, l'Estat tenia uns estudis demoscòpics. En base a aquests estudis, va veure que el referèndum tenia una participació alta i que guanyava el sí. Per tant, havien de fer un canvi d'estratègia. Qualsevol que li agradin les curses, per exemple, de Fórmula 1, sap que quan el Fernando Alonso, qui sigui que li agrada, surt a la penúltima posició, el millor que pot passar és que plogui. Perquè aleshores la carrera serà boja i encara pot tenir alguna opció de menjar-se algun rosco, per dir-ho així. Doncs l'Estat espanyol està en aquesta tesitura. Veu que ha de fer un canvi d'estratègia. Té dues opcions. O de cop i volta es posa a dialogar amb nosaltres i a oferir-nos la possibilitat de pactar un referèndum, el qual és impossible perquè no li perdonarien les seves pròpies bases, els seus propis barons i les seves pròpies editorials, començant per la del País. O bé, imprimir molta més repressió. Què ha fet? Imprimir molta més repressió. Molt bé. Aquesta molta més repressió que ha suposat interferir i intervenir les finances de la Generalitat, la poca autonomia financera que teníem, i les possibilitats, les prohibicions polítiques i les detencions de membres d'un govern legítim pel fet d'estar participant en l'organització d'un referèndum perquè la gent que vulgui votar que no pugui fer-ho. Aquest cop, deia, ha suposat, per molts dels que ja pressuposàvem que podia passar, doncs indignació, però no sorpresa. Però per moltes altres persones ha suposat una decepció molt gran. Pensem-hi, hi ha molts col·lectius de persones, no cal associar-les a mordites de partits concrets, però moltes persones moderades que consideraven, que defensaven, que creien que Espanya, amb totes les seves lletres, sí era una democràcia, en la que es podia buscar algun tipus d'encaix federal o confederal, s'han trobat que l'encaix federal ve mitjançant centenars i centenars i centenars de policies nacionals i guàrdies civils de tot l'arreu d'Espanya que venen aquí, doncs, per reprimir-nos i per ocupar-nos el territori. Per tant, la seva és una decepció profunda que hem de tenir molt present i els hem d'incloure, els hem d'abraçar. Hem de ser inclusius fins al final. I amb això acabo la prèvia i començo pròpiament. Jo plantejo dues qüestions. La primera, què estem fent? I la segona, què ens hi juguem? Respecte a què estem fent, el que estem fent és una votació, un referèndum. Respecte a què ens hi juguem, doncs en última instància, ens hi juguem moltes coses, però en última instància ens hi estem jugant el vot i la democràcia. El que estem fent és un referèndum legal, per molt que hagin venut la història de que és legal, no contravé cap llei, és un referèndum legal d'autodeterminació. Aquest referèndum d'autodeterminació es fa d'acord amb un marc legal, la llei del referèndum, aprovada legítimament pel Parlament de Catalunya. A més de la llei del referèndum, o millor, la llei del referèndum es fonamenta en la legislació internacional i en concret en un dels drets humans i, per tant, norma imperativa que preval sobre qualsevol normativa de qualsevol estat. Aquesta legislació internacional és, en aquest cas, el dret d'autodeterminació dels pobles, la lliure determinació dels pobles. Amb això tenim suficient marc normatiu. Però, a més, ens trobem, i tots ho sabem, que el Tribunal Constitucional ha suspès, que no ha declarat inconstitucional, perquè això no s'ha produït, ha suspès cautelarment la llei del referèndum. Clar, el Tribunal Constitucional sabem qui són.
són una sèrie de jutges que estan nomenats pel Partit Popular i pel Partit Socialista directament, no hi ha divisió de poders, sabem que tenen una línia de pensament molt conservador, que fan una lectura de la Constitució molt restrictiva, tradicionalment, i que són els que es van carregar l'Estatut Federal de la Pasqual Maragall l'any 2010. A més de moltes altres lleis d'avenços socials que aquest país ha intentat tirar endavant i que les han vetat. La Constitució, si la llegim nosaltres mateixos sense que ens la llegeixin ells, si la llegim directament, veurem l'article 96.1, que s'hi diu que formen part de l'ordenament constitucional espanyol tots aquells tractats internacionals que l'Estat té subscrits correctament. Aquí he de dir-vos que l'any 77 l'Estat espanyol va subscriure correctament i va publicar el BOE el Tractat pels Drets Socials, el Pacte pels Drets Socials i Polítics i el Pacte pels Drets Econòmics, els dos de Nacions Unides, i amb l'article primer que diu que tots els pobles tenen dret a la lliure determinació. Per tant, forma aquest dret també part de l'ordenament constitucional espanyol, però això no ens ho diuen mai. En cas de dubte, hi ha un article, que és l'article número 10.2, que el que diu que en matèria de drets fonamentals preval sempre els drets humans i els tractats internacionals. Per tant, en aquest sentit, tranquil·litat, perquè actuem d'acord amb un marc normatiu i legal correcte. El que per nosaltres és excepcional, el nostre procés d'autodeterminació, qui sap si acabarà amb independència o no, espero que sí, per la majoria de països del món ha estat en algun moment també un moment excepcional, però vist en conjunt a nivell de relacions internacionals i des de perspectiva històrica, això és un procés normal. Tots els països tenen el seu dia de la independència. El món, el 1914, es dividia en pocs estats. El 1950, aproximadament, es dividia en 51 estats. I ara som 193 estats membres de l'ONU, de ple dret. Per tant, la tendència mundial i la tendència en l'era de la globalització, com deia en Francesc Xavier, és, al mateix temps que hi ha una globalització, hi ha una fragmentació dels estats grans. Això no és contradictori amb que després pugui haver-hi federacions, confederacions, consorcis, etc., d'acord amb els interessos de les regions. Clar que sí, només faltava. Però la tendència és aquesta, una fragmentació d'estats, i aquí faig un incís. Un Nobel d'Economia com Gary Becker ha defensat en moltes ocasions i amb estudis molt interessants els avantatges competitius i democràtics que suposa disposar d'un estat petit mitjà en relació als tradicionals estats grans. Els estats grans, diguem, abans de la Segona Guerra Mundial, proveien mercats nacionals i com més gran era el mercat nacional, millor. Ara, com que els mercats són globals, no és necessari tenir aquest estat tan gran. Al contrari, presenta problemes. Són feixucs, s'adapten malament als canvis mundials i representen malament les seves poblacions perquè són poblacions més heterogènies i disperses i perquè hi ha una llunyania entre el governant i el representat. Això són avantatges, en contrast amb això, els avantatges que suposa el país petit, doncs és major representativitat i major adaptació als canvis econòmics mundials. Per això, els països amb millors indicadors abans, durant i després de la crisi, amb millors indicadors econòmics, de riquesa, de generació de riquesa, de desigualtat i fins i tot de felicitat, són països del tamany com Catalunya, amb uns quants milions més o amb alguns quants milions més d'habitants. No països grans normalment. Nosaltres, quan esgrimim el dret d'autodeterminació, a vegades se'ns diu que no som colònia i que per tant no el tenim. Però el cas és que, primer, l'article parla de pobles, no de colònies. Segon, no sempre s'ha aplicat en colònies, també s'ha aplicat en pobles. I tercer, fins a quin punt és cert que no som una colònia? O fins a quin punt el tracte que rebem no és un tracte que té elements de tracte colonial? Si estem veient com arriba la policia, no perquè l'article, no perquè estiguem en risc 4 sobre 5 d'alerta terrorista, sinó per controlar-nos a nosaltres i reprimir-nos si tenim la valenta idea d'anar a depositar el vot a una urna. Per tant, parlem-ne, que hi ha molts elements per defensar la tesi de que aquí sí que hi ha un tracte colonial. Des de la pèrdua de les institucions el 1714 fins al constant i periòdic i sistemàtic espoli fiscal demostrable passant per l'ocupació, per la força que demostra que no estem aquí per voluntat sinó per imposició. Això, aquest referèndum l'intentem fer en un context, i aquest context des del punt de vista estatal és hostil. Tots ho veiem i tots ho sabem i tots ho patim. S'estan perseguint els organitzadors. M'agradaria que poséssim en valor el fet de tenir uns representants polítics que s'estan jugant el patrimoni
i la llibertat, aquests també s'estan jugant poder anar a la presó, per tal que tots nosaltres puguem anar i votar. No sé si molts d'aquests polítics que es queixen de la falta de garanties estarien disposats a assumir aquests riscos personals per donar veu a la ciutadania. Jo diria que no. Moltes vegades els veig molt més preocupats per defensar el bon nom del Tribunal Constitucional i no el bon nom i l'opinió de les gents, que, dels pobles i les ciutats de Catalunya. Això és pel que fa al que fem. Què ens hi juguem? Ens hi juguem molt. El que ja ens hi jugàvem i ho sabíem fa uns mesos és si guanyarà el sí o guanyarà el no, i això és molt rellevant. Per començar, el sí o el no implica un canvi en els colors de la bandera. Ja és una primera diferència simbòlica. Per la majoria de les persones això no porta gran cosa. Hi ha gent que ho valora molt, que li dona molta importància als símbols. De les banderes, en tot cas, no en mengem. Per tant, passarem a mirar les altres raons que tenen una mica més de pes. Ens hi juguem si som una monarquia o som una república. Una república de ciutadans lliures o una monarquia de ciutadans una mica menys lliures. En el cas dels catalans, una mica súbdits, podríem dir. Ens hi juguem si som un país on el PP té majories estructurals o un país on el PP no té cap capacitat d'incidència política. El Partit Popular a Espanya governa. Governa i té una posició prou hegemònica. A Catalunya, el Partit Popular, de les 900 i pico alcaldies que tenim, en té dues. Aquest és el poder del Partit Popular. Per tant, ens juguem un país on el Partit Popular és omnipresent o un país on el Partit Popular és irrellevant. Ens juguem si som un país petit, proper, com deia abans, o un país gran i més allunyat. Si assumim la responsabilitat de les nostres accions i decisions o no l'assumim, i per tant estem en situació de dependència o de no plena responsabilitat. La responsabilitat vol dir que nosaltres som els culpables dels nostres errors i els que mereixem un aplaudiment dels nostres encerts, és a dir, els responsables. Si acceptem un marc de noves oportunitats o continuem on érem, fins i tot amb unes expectatives de regressió bastant importants, tant a nivell de llengua com de cultura, com d'economia, etc. Un marc de noves oportunitats vol dir gestionar-te els teus propis recursos, invertir-los en allò que tu creus, que necessites, tenir una política exterior pròpia, sense intermediacions dubtoses, etc. Quines infraestructures farem? Farem infraestructures racionals, aquelles que nosaltres necessitem, o farem la màxima espanyola que diu que les infraestructures no es fan per poder fer negocis, sinó que el negoci és fer les infraestructures? Estem parlant del negoci de fer aves encara que no hi hagi passatgers, perquè és molt car això. I va en detriment de no poder fer uns rodalies en condicions que estan plens de passatgers i que són la nostra vergonya. O un corredor del Mediterrani, que aquí a Tarragona el necessitem tant com en molts altres llocs, però d'una manera molt remarcable. Entre altres coses perquè empreses com Daimler van descartar l'opció d'instal·lar-se logísticament al port de Tarragona per exportar 200.000 vehicles anuals perquè no hi havia connexió amb ample europeu. O tenim el problema de la indústria, que es planteja altres opcions, no cal dir noms, tots ho sabem, i aquesta és una indústria molt important que ens interessa tenir perquè genera molta riquesa, perquè genera llocs de treball amb condicions europees, perquè genera amb valor afegit. Aquesta és una indústria que si no la cuidem a nivell d'infraestructures com el corredor o a nivell de política energètica, tindrà problemes, té problemes per competir amb altres països. Pensem, per exemple, el de les xarxes tancades, que és una cosa que el nostre grup municipal d'Esquerra hem defensat i també el Congrés de Diputats. Les xarxes tancades és un sistema que faria molt més barata l'energia, el consum energètic dels grans clústers empresarials. O l'estat espanyol s'hi oposa, perquè l'estat espanyol no es deu a aquest tipus d'indústries que generen valor afegit, sinó que es deu a empreses energètiques de l'IBEX 35 que no el generen. I pensem en les factures de la llum que paguem també els consumidors. Ens juguem un estat del benestar fort perquè disposem dels recursos per poder-lo finançar, o un de retallat. I aquí val la pena posar en valor el que ha aprovat el Parlament de Catalunya de la renda garantida de ciutadania, que persegueix abolir la pobresa a Catalunya, assegurant com un dret que tothom que percebi uns ingressos inferiors a un llindar determinat, que no sé si són 664 euros o por ahí, uns ingressos inferiors tingui un complement fins a arribar a aquests ingressos, perquè un país digne que es preciï no té pobresa. Avenços socials.
Què hem de triar? Avenços socials, amb el sí, o totes aquelles retallades de l'Estatut, de les lleis que ha anat retallant el Tribunal Constitucional? Pobresa energètica, impost sobre la banca, llei de dones i homes, etc. Però, a més del sí i el no, que és el que a mi m'agradaria haver parlat durant la campanya, lamentablement, l'autoritarisme de l'Estat ens obliga a parlar també de democràcia i de drets civils. Per tant, ens estem debatent sobre si exercim aquesta democràcia o deixem que ens atropellin i que ens aixafin. Ens hi juguem les llibertats, bueno, l'exercici de l'autodeterminació per descomptat, les llibertats de premsa, de reunió, de pensament i d'opinió, les llibertats polítiques i democràtiques, les institucions d'autogovern. Fins i tot, com deia, el patrimoni i la presó d'algunes persones. Ara hi ha 750, crec que són alcaldes, citats a declarar, a més dels membres del govern que estan passant la mala estona que estan passant. Aquí m'agradaria dir alguna cosa al govern socialista d'aquí, de Tarragona, que ha fet unes declaracions criticant-nos. Incideixo en el que ja hem dit, però crec que val la pena tornar-hi. La qüestió no és perquè els regidors d'Esquerra Republicana es van saltar el protocol durant la processó portant un domàs que hi posava democràcia, davant, per cert, dels aplaudiments de tothom, pràcticament. No és aquesta la qüestió. La qüestió és per què no el duien ells, aquest domàs. Aquesta és la qüestió que haurien de respondre. Per què no el duien ells? A més, els en vam oferir de domassos, i no van voler. O la qüestió és per què governen amb el Partit Popular, que és el responsable de la repressió que estem patint. O la qüestió és per què no condemnen el vaixell vergonyant que tenim instal·lat al port de Tarragona i que aquesta ciutat, com a mínim els seus representants i l'alcalde al capdavant, haurien de dir que són no grats. Gràcies. Acabo, no sé com vaig de temps, perquè com que no ho he assajat, vaig ben servit. No, o sigui, vaig acabar. Què podem fer? El primer que podem fer, i jo crec que surt sol, no cal donar massa explicacions, és indignar-nos. És una resposta natural de la bona gent de principis democràtics. Un s'indigna. De fet, quanta gent coneixem que no tenia previst votar que s'ha indignat? De fet, quanta gent votarà perquè s'ha indignat tot i que no tenia previst venir a votar? Que poc intel·ligents que són. L'altra cosa que podem fer és somriure. Intentar no perdre el somriure. Ja sé que no fa massa gràcia, però val la pena mantenir el somriure. En els moments més difícils pensem en el violín i llavors ens vindrà el somriure altra vegada. Pensem que venen a envair-nos uns guàrdies civils i uns policies nacionals amb un vaixell que no sé si ho han fet a propòsit o no, o els hi han posat amb el violín, el Pato Lucas i l'altre, no sé com es diu, el Coyote. D'acord. Si això ja per si mateix és ridícul i una ciutat lliure amb Twitter fa mofa d'això i s'ho passa en gran i disfruta el moment dins del que cap, ara van i el tapen. Però que el tapin demostra una norma complexa per part seva. Que no et tremolin les cames, però que ara tapis el violí, estàs demostrant una vulnerabilitat davant de nosaltres bastant important. És que penseu que quan has de fer servir la força és que estàs en posició molt dèbil. I d'alguna manera per aquí va la cosa. Però el bo és que el tapen amb tanta mala pata que resulta que es veu igualment el piolet però tapat, com si estigués a la garjola. De manera que estan, d'alguna manera, internacionalitzant el conflicte. I, a més, crec que el hashtag aquell del piolet, fi piolet, va ser trending topic mundial. Ostres, carai, quin procés. Té coses divertides. Mobilitzem-nos, evidentment, mobilitzem-nos. Ja ho estem fent, crec que ho estem fent de conya. Les institucions han de sentir que tenen darrere el poble i el poble ha de sentir que les institucions responen i es juguen tot el que s'han de jugar. Ho estem fent en aquest sentit, amb aquest lligam que ens fa invencibles perfectament. Hem de seguir així. En aquest sentit, el paper de les universitats és evident que és indispensable, des de fer moltes assemblees, penjar cartells, crear estats d'opinió, crear opinió, fer vagues, fer-se valer. La universitat és l'avantguarda del pensament. La universitat és per antonomàcia la no neutralitat. La universitat es deu a la societat en la que s'insereix. És la que ha de mirar de proposar respostes als problemes que sorgeixen i ha de liderar els moments revolucionaris. I ara això que estem vivint és una revolució democràtica. I finalment, votar. L'última cosa que hem de fer és votar sense por.
acompanyar-nos amb gent i votar en grup. Hem de ser molts els que anem a votar. I no perdem el somriure a l'hora d'anar a votar, amb el somriure aquell que ens va deixar en herència la Muriel. No el podem perdre. A fi de comptes, si aquesta gent no saben perdre, és perquè nosaltres ja hem guanyat. Gràcies. Moltes gràcies.